Rialla com una amiga maligna. Jo em vindràs molt.
Ajudar.
ya vi la que es Tenid, pero sé que no es Warner Bros. Son Imagine Posters. No, gracias. Tú entras probando. Yo no he seguido tú ni de Cáceres Zeus. A los pelis de estas siempre te coméis esas peras. Lo está viendo suscitado a mí. ¿Tú? ¿Profe? ¡Pues eso me sorprende! Sí, home, no cal desitjar-ne l'altre en la realitat. Ja ho pots jurar, som molt tenint un perill cada dia. Home, la veritat és que els pobres dos cap passar malament. Són infants. I si fan això, perquè realment no els han sabut. Estirar. Aturau ja les criatures. Això ho han de solucionar tothom, si no vira història col·lectiva. Calla tu, que té molta culpa. Sempre ficar les coses estranyes al cas s'han convertit en pedra, Claudes. És que és possible que encara penseu així. Em fa molt greu, quan? T'hauran de decidir amb qui estàs, amb ell o amb altres. M'està dient que això són els grans dos bàndols, nins i profes. No, Quim, no és exactament això. Pot ser sabent que els et volen fer mal. La societat els està convidant i no poden fer res. No fos el triat que ho veurà mal. Exacte, solució al problema. Muntant grups de vigilància i gestos. Qui s'hi apunta? Caguin de ses alumnes el quin tenen les idees. Sí, jo crec que qualcú de fora té pinta si no... Jo crec que ho porta tot. Mira, doncs, com sempre, si aprenem els portats. I no es farà res amb aquest home. Sempre ens deixa els problemes a nosaltres. No comparteix les mateixes idees que nosaltres. I no està d'acord. No podem canviar la gent. Bé, com queda? Cada un de nosaltres munta un grup de vigilància que vigila les estructures? No, no, que això és perillós. Cau la nit sobre l'escola. Les ombres esdevenen reals. Les arbres sorgeixen com els abans. La valentia se'ls desmicola. Les imatges són punyats. És la nit dels ignorants. Oh, my God.
gimnasio. Mira tu nombre, Joan. Tan bon chico que pareció yo. La responsabilidad te lo ves. No me puedo venir. ¿Cuánto está qualsevol de nosaltres? ¿Qualsevol? No. ¿O no es el teatro? Ya os lo voy a decir yo. Que te amaba de guay y mi Dios es más cabrón. Tens raó, tanta comèdia, tanta comèdia, ens estem fent tots dos una tragèdia. Escolta, mai jo hauria imaginat, era tan guapo. Que de bo, que no trata aquesta criatura. Ah, que va de nou a la jovella. Crec que hem de buscar una solució, no ho volia dir ara. No estaràs pensant lo que hi ha. Nitrogel, aquí ho podem fer alguna cosa. Què ha passat? He vist la Rosa pillant pels passadissos. On eres, Lofea? Què dius, mare, Julieta? ¿Qué? ¿Alcerminas?